Hola, em dic Núria i treballo en el món del turisme. Em vaig inscriure a un curs de turc del programa Rosetta Stone de la Universitat de Barcelona i em va agradar molt perquè és un mètode molt intuïtiu. A més, com que és online, et permet combinar l'estudi d'una o més llengües amb la feina o altres activitats, i a mi personalment m'ha sigut molt útil per llançar-me a l'aprenentatge d'una llengua tan complicada com és el turc. Em dic Marta, vaig conèixer la Fundació Rosetta Stone a través de meu marit, que és professor de facultat. Per mi sempre havia sigut una assignatura pendent a l'anglès, i la facilitat que tens amb aquesta forma d'estudiar és que ho fas al teu ritme, al teu aire, no tens el neguit de tindre que anar a treure't un nivell en concret, sinó que vas aprenent i vas assolint els coneixements a poc de forma amena i divertida.